Benvolguts germans i germanes. El context de l'Evangeli de Sant Joan que acabem de proclamar és el discurs de comiat de Jesús en acabar el sopar pasqual amb els seus deixebles. L'ambient al final de l'àpat era de gran inquietud, ja que el mestre havia anunciat que un dels qui menjava amb ell a taula el trairia i que un altre el negaria tres vegades abans no cantés el gall. Més encara, Jesús els havia parlat clarament de la seva partença i del seu final com mai ho havia fet fins aquell moment. La situació d'inquietud regnant portà Jesús a dir als deixebles que els seus cors s'asserenessin i per això els demana que facin un pas important que ben segur no s'esperaven per poder treure's o per viure de manera diferent l'angoixa que tenien. Els demana que confiïn, que creguin en Déu, que confiïn, que creguin en Ell. És a dir, els demana un gest de confiança i un gest de fe. I no és fàcil fer aquests gestos en situacions semblants. Per això no és gens estranya la reacció dels deixebles que s'expressa per mitjà de les intervencions de Tomàs i de Felip. Pel que ens diu l'Evangeli d'avui, com pel que ens deia el relat de l'aparició de Jesús ressuscitat, és fàcil imaginar que Tomàs era un home pràctic, realista, que volia veure i tocar per creure. Per això veu poc clar, poc concret i precís allò que Jesús diu sobre el lloc on va i el camí que hi porta. I per això manifesta clarament el seu desconcert. Senyor, si ni tan sols sabem on aneu, com podem saber quin camí hi porta? La pregunta de Tomàs és de gran actualitat per a nosaltres, per a la societat del nostre temps, un temps i uns homes i dones marcats molt més del que ens pensem pel realisme i la concreció. Dit en altres paraules, desconfiem del que no es pot experimentar i comprovar. Però l'aparició de la pandèmia del Covid-19 ens ha fet adonar que les previsions s'han esfondrat i que ha calgut un canvi de registre, tant a nivell personal com a nivell social i també a nivell creient. Són molts els qui avui es pregunten quins camins s'obriran o caldrà obrir de cara a recuperar, si és que ha de ser així, el ritme que hem viscut fins a l'aparició del coronavirus. O potser ens caldrà dir com Tomàs, no sabem pas on anem. No seria just pensar que la pregunta de Tomàs, quin és el camí, és una pregunta retòrica. Tot el contrari, és una pregunta important, que, com he dit, neix del desconcert que ell vivia en el seu interior a l'igual que tots els altres. I si la pregunta és important, molt més ho és la resposta, perquè no pot ser més concreta i precisa per part de Jesús. Jo sóc el camí, la veritat i la vida. Es tracta d'un camí ben definit, una persona, Jesús de Natzaret, un camí que té un objectiu, la vida. I encara es tracta d'un camí que neix del coratge de posar-se en marxa, tot caminant vers un futur que avui i aquí comencem a crear. I això és el que precisament proclamem i celebrem tossudament durant aquest temps de Pasqua, rodejats de sofriment i d'incerteses. Al llarg d'aquests dies, i amb paraules o actituds semblants a les de l'apòstol Tomàs, ens hem preguntat quin camí hi ha de sortida a tot el que estem vivint. Però, al igual que els deixebles, hem anat escoltant, a través de paraules i a través de tants i tants serveis generosos i desinteressats, que Jesús no és un personatge admirable mort, sinó que és vida, perquè continua sent per a nosaltres el camí que es manifesta a través d'uns rostres concrets. Us ho ben asseguro, qui creu en mi també farà les obres que jo faig i encara en farà de més grans perquè jo me'n vaig al Pare.
i són tants, germans i germanes, els que en aquest temps han fet obres com les de Jesús. En el mateix context del final de l'àpat, Felip li demana: «Senyor, mostra'ns el Pare i no ens cal res més». La resposta de Jesús torna a ser clara i precisa: «Felip, fa tant de temps que estic amb vosaltres i encara no em coneixes? Mira, qui m'ha vist a mi ha vist el Pare». Jesús no ens ha deixat un catàleg de respostes que ens permetin definir exactament com és Déu ni com serà la casa del Pare, aquest lloc on ell va, perquè Déu no l'ha vist mai ningú. Déu és més del que mai nosaltres podem dir o pensar, i no el podem reduir a cap imatge, ni a cap concepte o sentiment. Però Jesús mateix ens recorda, i és el que creiem, que l'hem vist en ell mateix. Les seves paraules i les seves obres són les paraules i les obres de Déu. Jo estic amb el Pare i el Pare està en mi. Certament, és veritat, Déu és indefinible, però també és veritat que el coneixem, l'escoltem, el veiem i l'estimem en Jesús. Fent de Jesús la norma de vida, el camí, vivim de Déu, vivim amb Déu i ens encaminem vers Déu. Germans i germanes, Jesús afirma que la seva intimitat amb el Pare és possible per a nosaltres que creiem en ell. A través seu podem arribar a fer les mateixes obres que ell feia en el seu temps. I aquesta és una veritable bona notícia. Amb les nostres vides podem ser presència de Déu per a tots els que ens envolten, tot fent les obres que Jesús duia a terme.